Hola, soy Beatriz Díaz, profesora del Departamento de Fisioterapia y vaig a presentar el vídeo Valoración Articular del Genoll. El objetivo de este vídeo es demostrar la realización de la valoración articular del genoll. Para conseguir este objetivo, el vídeo es dividirá en las partes següents: un breu record anatòmic de la articulación del genoll, una explicación de la metodología de realización de la valoración del genoll y una demostración práctica de la goniometría de los movimientos del genoll. El genoll está formado por tres ossos: el fémur, la rótula y la tibia. Aquests formen la articulación del genoll. Els còndils femorals es recolzen sobre el cartílag articular dels planells tibials. Com a resultat de la unió d'aquestes estructures es produiran els moviments del genoll. Aquests moviments es produeixen en dos eixos i plans de l'espai i són flexió i extensió i les rotacions externa i interna de la tíbia. Nosaltres només realitzarem els moviments de flexió i extensió. Per a realitzar la valoració de l'articulació del genoll amb goniòmetre seguirem la metodologia següent. La zona que cal valorar estarà al descobert o el subjecte portarà roba còmoda. El subjecte es col·locarà en la posició inicial preferent. Abans de valorar, explicarem al subjecte el moviment que ha de realitzar i evitarem substitucions. Per exemple, en alguns casos caldrà fixar el fèmur. La mobilitat activa i la passiva seran valorades. El braç mòbil del goniòmetre es col·locarà sobre el segment mòbil de l'articulació. L'eix del goniòmetre es col·locarà sobre la cara externa de l'articulació. A continuació es mostra la valoració amb un goniòmetre universal. Valorarem els moviments de flexió i extensió. El subjecte es col·locarà en sedestació en la llitera amb flexió de maluc i genoll a 90 graus. Col·locarem un corró sota la fossa poplítea. L'eix del goniòmetre es col·locarà en la part externa de la interlínia articular. El braç fix se situarà sobre l'eix longitudinal del fèmur en direcció al trocànter major. El braç mòbil es col·locarà sobre l'eix longitudinal del peroné en direcció al maleolo lateral. Per a mesurar la flexió, el subjecte parteix de l'extensió completa, li demanarem que realitzi una flexió màxima del genoll i prenem en aquest moment la mesura. Aquest moviment té una amplitud entre 135 i 145 graus. En el cas de l'extensió, el subjecte partirà des de la flexió màxima i farà l'extensió del genoll. Aquest moviment té una amplitud de 0 graus. En cas que l'extensió sigui incompleta, es registrarà amb un signe negatiu. Pel contrari, si se superen els 0 graus, l'amplitud articular es registrarà amb un signe positiu. En finalitzar aquest vídeo, l'estudiant serà capaç de realitzar en el procediment de valoració articular del genoll una clara explicació del procés de valoració, una adequada col·locació del pacient i del goniòmetre i un correcte registre del mesurament. Aquesta és la bibliografia recomanada per a l'estudi d'aquest tema. Moltes gràcies per la vostra atenció.